Ens parlarà d'en Joan Fuster, que ja vam parlar el dia de Sant Jordi. En Fuster faria 100 anys, és de Sueca és un crític i molt important i va escriure uns quants llibres, Nosaltres els valencians, em sembla, i va fer molt pocs poemes, però ara l'Àngel, l'extrema dreta li va tirar una bomba a casa diverses vegades, i l'Àngels ara ens llegirà un poema. Hola, companyes, moltes gràcies. Jo seré breu, El poema és curtet, però a mi m'agrada molt. Es titula Nota Bene. I jo crec en l'amor, i no en la vida. L'amor és dins de mi, com una terra insaciable, lúcida i sonora, com una fe, un cos o senyoria. L'amor és una ràbia precisa. És entre les parets imperdonables, és sota l'arc de les paraules sàvies. És en la cuixa esplendorosa i tensa que ens deixa transitar pels nostres besos. Fan vàlida, de l'air d'escuma. Amor és aquest signe, aquesta fura. La vida és una fosca que ens escanya. Jo no sé què és la vida i no m'agrada. Deu ser aquest afany d'escriure versos, versos que reculles per l'arena. Jo crec en l'amor i no en les passes. És del seu llibre de poemes, Ofici de difunt, que va escriure el 1950. Moltes gràcies. Gràcies, Àngels.